Quan penso les receptes del tatano i cavall fort, el que prioritzo és que siguin molt manipulatives, que els nanos puguin intervenir molt a les receptes. Per exemple, una sopa, fer una sopa és molt fàcil, o una crema, però és terriblement avorrida per un nen, perquè es fa sola, es fa dins d'una olla. Per tant, sempre han de ser receptes a les quals hi pugui intervenir, i a vegades això fa que siguin receptes menys fàcils i més llargues. Però, en definitiva, són receptes lúdiques, que ho passin bé, i introductòries a la cuina. És molt recomanable que els nens entrin a la cuina. I a vegades, fins i tot, encara que no cuinin, perquè hi ha dies que no tenim aquesta paciència, ni aquest temps, ni aquesta disponibilitat perquè els nanos trenquin un ou i vagi l'ou per fora, ja ho sabeu. Per tant, és important que siguin a la cuina, encara que sigui mentre nosaltres cuinem, perquè vagin olorant, vagin veient, i els dies que tenim humor, que ens ajudin en l'elaboració. Ells estaran encantats i faran un gran aprenentatge. Els lectors de cavall fort, que ja tenen entre 10 i 12 anys, o a partir de 12 anys, ja poden estar sols a la cuina, per descomptat. El que passa que al principi potser no és adequat que facin receptes amb molt foc, amb intervenció del foc. Jo, per exemple, proposo, per què no un cap de setmana, que estem tranquils, deixem que ens preparin el sopar. Tu no estàs fora de casa, pots supervisar, i ells tenen aquesta motivació de fer el sopar totalment ells sols. I aquest sopar, per què no inventem o proposem receptes que siguin fredes, que no intervingui, que no hagin d'encendre foc, i per tant evitem un perill dels grossos. Aprenent a cuinar és una estratègia meravellosa perquè s'animin a tastar més aliments. Però no és garantia de res. Hi ha nens per tot i, sobretot, hi ha pares per tot. Jo penso que com més s'anima a tastar el nen és quan veu que els pares gaudeixen menjant un aliment o un altre. Ara bé, quan un nen cuina una recepta, és molt, molt probable que s'animi a tastar-la. Sempre hem après a cuinar gràcies a les mares, a les àvies que ens ho han transmès. Ens hem d'esforçar per continuar aquest model, perquè realment és molt, molt important conservar el patrimoni culinari familiar. Que teniu fogons a casa, que teniu forn, que teniu paelles, doncs ja trigueu a posar-les en marxa, perquè encenent els fogons, encenent el forn i fent anar les paelles i els cullerots, aconseguireu un major vincle familiar amb els pares, fills, avis, nets, un vincle més estret, unes experiències que recordareu tota la vida i recuperareu un patrimoni culinari que aquests nanos us ho agrairan sempre.